Ei, hola, bon dia. Quarta temporada, episodi que es diu L'altra banda o alguna cosa així. Fuà, que trist tot plegat. O sigui, estan en guerra, vale? Però una guerra de veritat, amb bales i amb canons. No, són humans contra humans, que es maten entre ells. Jo vull tornar a les muralles, que matava els titans i ja estava. Mai hauria pensat que diria això, Però sí. O sigui, són els marleians contra una altra nació. Que això que fan els marleians té un nom, com és? Hipòcrites. O sigui, castigues els aldeians per haver abusat del poder dels titans i què estàs fent tu ara mateix? Saps? No, i encara pitjor. T'aprofites dels aldeians i els fas servir com a exèrcit perquè es morin allà a la guerra, que a sobres tenen la barra de dir-los va, que teniu l'oportunitat de ser herois. Ja. Tu pots creure? Has de ser molt poca solta, I a més alguns els dius, bueno, aquests els reservo perquè tenen potencial de tità. Que els nens aquells són clavats en Reiner, en Bertolt i l'Anni. Per un moment m'he pensat que era el passat, això. Potser són clons genètics. I la pluja de titans, que cruel, mare meva. És inhumà. Sí, o sigui, llencen persones, saps? I de cop, en Zig, l'orangotitan, fa un crit, vale? I els converteix tots en titans així, pam, per art de màgia, i cauen, pum. No, terrible. Que, o sigui, si un tità té aquest poder, hi ha d'haver un altre tità que té el poder de reconvertir-los en humans, no? Sí, segur. Hi ha de ser. Si no m'enfado, Hajime Isayama, sisplau. Sentit comú. I parlant de titans, hem descobert el novè tità que ens faltava. Tità lleó, una mica. No vola, jo em pensava que volaria, però se'l veu fort, i que pot ser important. I no hem vist cap dels protagonistes, Ja si els veiem al següent episodi. Ja amb què fan, ja amb què expliquen. Va, vinga, vagi bé.